Bona tarda, així arrencava aquest dimarts 1 de setembre amb una sortida de sol ben bonica i rogenca que ens feia arribar la Mireia Cruz des de Castelldefels, una sortida de sol acompanyada per la presència de núvols alts i mitjans que s'han pogut veure des de molts punts del país, també des de Cardedeu o des del Delta de l'Ebre, també des de Moià, amb una temperatura mínima que avui ha sigut entre 2 i 4 graus més alta a causa d'aquests núvols més abundants. A través del satèl·lit Meteosat podem veure l'evolució d'aquestes bandes que van circulant d'oest cap a est, deixant el cel enteranyinat, i també podíem veure com entre els núvols, algunes clarianes, començaven a formar-se núvols baixos costaners, que serà el pronòstic d'aquesta tarda. Per una banda es mantindrà aquest cel enteranyinat i l'augment de núvols baixos a la costa. També creixeran nublades a sectors del Pirineu, Prepirineu, interior de les comarques de Girona, i serà en aquest darrer sector, i entre el sud de la Costa Brava i les comarques del litoral de Barcelona, on les nuvolades seran més abundants i descarregant alguns ruixats i alguns xàfecs, sobretot a partir de mitja tarda i al vespre. De cara a la nit, els ruixats es concentraran al litoral central, també cap al Camp de Tarragona, i de matinada també podrien arribar a afectar a les Terres de l'Ebre. És per això que tenim un avís activat des del Servei Meteorològic de Catalunya, on aquests ruixats podran deixar en tan sols mitja hora més de 20 litres per metre quadrat. A partir del vespre i la nit, al sector central de la costa i també de cara a la matinada cap a altres punts de les Terres de l'Ebre. De cara a dimecres no farà net, es mantindrà a la matinada i fins a migdia aquests ruixats a punts de la costa central, com més a l'interior, ambient més assolellat, amb unes mínimes sense grans canvis, i a la tarda creixeran alguns núvols d'evolució al Pirineu i nuvolades a sectors entre el sud de la Costa Brava, també interior de les comarques de Girona, nord de Barcelona, és aquí on durant la tarda i el vespre podrien repetir-se encara alguns ruixats i alguns xàfecs locals. Les màximes, sense grans canvis, i a partir de dijous i divendres la temperatura tornarà a pujar lleugerament amb un panorama que es presentarà bàsicament assolellat amb alguns núvols d'evolució a la tarda a zones del Pirineu. De moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.